Deixem els ulls tancats, comencem relaxant la cara, la vista. Per anar portant aquesta consciència que a vegades està més a fora que a dins, que està en l'espai extern, en tot allò que ens envolta. A poc l'anem portant, acompanyant de forma suau, de forma amable, cap a dins. Portant la mirada cap a tu, cap al sentir. Comencem simplement observant com estàs respirant. La sensació de la respiració, la mobilitat de la respiració. La força o la intensitat amb la que entra i surt l'aire pel nas. Intenta que sigui una respiració profunda, calmada, però que sigui lleugera i suau. La respiració és sempre un anclatge, una pista, un lloc on retornar quan et sents perduda. I et dona informació de com estàs en el moment present, de com et sents, de l'agitació que hi ha en tu, el moviment o la calma, i fins i tot de com estàs a nivell energètic. Si escoltes la respiració, sabràs què necessites. Ara simplement observa aquesta respiració per fer-la conscient. I observa el moviment de la panxa a les espatlles i de les espatlles a la panxa. La respiració com una onada que t'atravessa, com un cicle constant de vida i mort, transformació. Connecta també amb les sensacions que comencis a sentir en el cos, en la postura en la que estàs, com t'asseus, on van els pesos,
Observa l'equilibri. L'estat físic en el que et trobes. Posa atenció per identificar i reconèixer en tu com estàs. Posant intel·ligència en el cos, en sensacions, en l'experiència física. I fes un recorregut que començarà des dels ditets dels peus i acabarà fins al cap, on anirem sentint tot el cos, on t'aniràs connectant amb cada part del cos i intenta identificar si apareixen emocions que et connecten amb aquestes parts quan les vaig dient. Si potser apareix algun record, algun sentiment, o hi ha una sensació més física, de calor, de pessigolles, de fred, de molèstia, de plaer. Intentem sentir-nos. Connecta amb la sensibilitat dels dits dels peus. Connecta amb la sensibilitat de la planta dels peus. La sensibilitat dels talons. La sensibilitat de les cames. La sensibilitat dels genolls. Connecta amb la pelvis i queda't aquí una estona. Resseguint les ingles, el genital, la part baixa de l'abdomen, els isquions, el sacre, el còccix. Observa la sensació en aquesta zona. Connecta amb la sensibilitat de la lumbar i de la panxa. Connecta amb l'estómac. Amb els pulmons. Amb el cor. Connecta amb els pits, els mugrons, l'esquena. Connecta amb la sensibilitat a les espatlles. Queda't aquí també una estona.
amb la connexió amb els braços, amb el pit, els omoplats, la part baixa del coll. Quines emocions, quines sensacions, potser més físiques, surten en aquesta zona, quins sentiments et porta, quins records, quins pensaments. Observa el que aparegui sense crear diàleg i sense judici, com un observador extern, com si ho estiguessis veient en tercera persona. Connecta amb la sensibilitat del coll, de la mandíbula, la barbeta, els llavis, les dents, la llengua, les cordes vocals, amb la sensibilitat del nas, sentit de l'olfacte, les orelles, el sentit de l'oïda, amb la sensibilitat del cap, torna a observar la teva respiració ara. Si és més sutil, més lenta, més lleugera. Centro amb consciència de tot el cos, com si fos una unitat, com si fos un tot, amb la globalitat. Totes les sensacions, els sentiments, les emocions que hagin aparegut, les que no, el que hagi sorgit, els pensaments que t'hagin atravessat. Qualsevol cosa que hagi estat present, encara que sembli que no té cap mena de sentit. Simplement accepta, integra, deixa que siguin, sense posar resistència en el que surt de tu.
observant la teva respiració. Sempre com un punt que et permet estar present. I si sorgeix alguna sensació, encara que sigui física o que sigui emocional, la identifiques, l'observes. Et permet sentir-la. A poc, des d'on estiguis, comença a controlar una mica més aquesta respiració, fent-la una mica més intensa i centrant-te, sobretot, en l'exhalació. Cada cop que exhales, tal qual l'aire surt per les fosses nasals, deixes anar tot el que no vulguis. Potser cada exhalació es va fent més llarga i més profunda. Deixa que estiguin així. Potser neix la necessitat d'exhalar per la boca. Exhala per la boca. I amb cada exhalació abandona el que no vols. Deixa anar el que no et serveix. Deixant anar capes, capes. De coses superficials. Sentint-te cada vegada més alliberada. Que la teva respiració naturalment es torni a regular. Observa l'expressió de la teva cara relaxada.
de poquet, baixa el cap. Deixa que el cap pesi una miqueta sense deixar-lo mort del tot. Si necessites, pots fer una mica cercles amb el cap o portar-lo a dalt i a baix. Si estàs fent cercles, canvia el sentit. Si vas amunt i abaix, prova d'anar a un costat a l'altre. Poquet a poquet, torna el cap a la seva posició natural i si comença a moure una miqueta el tronc, les espatlles, els braços, la pelvis. Moviments suaus, només per recuperar la mobilitat, per recuperar el moviment, per donar una mica aterrar al lloc on estiguis i a poc tornes a estabilitzar la columna. Fem una inhalació profunda, allargant els braços pels costats, amunt. Exhala i baixa. Poquet a poquet. Porta les mans al pit. Agraeix-te profundament aquesta estona per estar amb tu, per estar aquí, per respirar-te i sentir-te. Una respiració llarga. I en la següent exhalació cantem un om i ens despedim. Inhala. Gràcies.